Fer que un ball tradicional com la sardana no es perdi implica que les noves generacions han de sentir-se atretes i sobretot els més petits que necessiten un lligam emocional per tal de no perdre l'interès. La Rosa Montserrat, mestra de sardanes a Santa Fe del Penedès, ha aconseguit el que podia semblar impossible. Formar una colla on els nens i nenes són protagonistes i tenen moltes ganes de ballar. La colla sardanista infantil Fades i Follets. Doncs la idea va sorgir perquè jo l'any passat ja havia fet també el taller de sardanes i jo veia que els nens es cansaven, s'avorrien, perquè ballar sardana en si, ensenyar a ballar sardana és molt a l'avorrir. Llavors vaig pensar la idea de buscar un personatge que sapigués ballar sardanes i animés els més petitons o els ensenyés. Vaig pensar en un personatge d'aquí Santa Fe i se'm va acudir la idea de buscar un follet que viu a l'Alzineret. I arran del follet també hi havia unes fades que viuen totes aquí a l'Alzineret i que ensenyen a ballar sardanes als petits. I la veritat és que he tingut molt bona acollida. Jo pensava que les nenes, jo disfressar-me de fada, què dius ara? Doncs els encanta. I el follet també. És que a mi m'apassionava molt i jo veia els de Santa Fe ballant i jo m'amagava darrere una roca per mirar-los, fins que un dia em posava allà i feia jo els passos i un dia els hi vaig dir a tots els meus amics i ells em van ajudar i també ho van comprendre i els hi vaig ensenyar i per això em dic Follet Sardanet, però en realitat em dic Màrius. Sí, quan tens pràctica... Quan ho saps ho pots fer amb els ulls Al tancats. principi és difícil, però quan ja tens molta pràctica és molt fàcil. El que costa més és fer els llargs, fer sardanes amb un mirall al davant. Explicava un conte on el protagonista era el follet i les fades. Un conte molt curtet, molt senzillets, i a l'acabar el conte sempre acabaven divertits i contents, llavors ballaven una sardana. Llavors la idea era fer els passos i acabar tots ballant una sardana. Pot venir qui sigui a fer sardanes, que és divertit. L'important és divertir-se. Aprendre divertint-se, que és el que fem a sardanes. Els curts és el més fàcil i els llargs és més difícil. Fer la cloenda, i llavors per fer la cloenda vam dir anem un dia a l'Alzineret, que és on viu els follets i les fades, i fem un pícnic amb els pares que vulguin venir. Llavors, a més, el follet s'ha casat amb la seva nòvia, que és la Dolça Mel. I hem vingut aquí a l'Alzineret a fer el casament i dinar tots junts per fer la cloenda del taller. Ja estem tots a punt pel casament. La divertida porta els anells. Sardanet, vols casar-te amb la Dolça Mel i estar sempre amb ella? Sí, vull. I tu, Dolça Mel, vols casar-te amb el Sardanet i estar sempre amb ell? Sí. Doncs bé, hi ha algú que s'oposi a aquest casament? El follet sardanet no està divorciat. Amb qui estava casat? No ho sabem? Mig casat. Mig casat? Estava casat però nòvio. Érem nòvios. Vau ser nòvios. Bueno. Però no ens vam casar. No? Bueno. Doncs què, es poden casar o no? Jo les altres voto per pares? sí. Jo voto que sí. Jo voto que sí. Qui voti que sí, que aixequi la mà. I la Dolça Mel? Molt bé, doncs jo us declaro units en matrimoni. Bé, perquè ens hem trobat aquí tots els companys de sardanes i ha sigut molt divertit. Però hi ha hagut un follet o una fada que us ha dit alguna cosa, no? Sí, és que crec que té una miqueta d'enveja, però no. És molt maca, i molt bona amiga, però el que passa és que vam tenir un conflicte i llavors ara jo em vaig enamorar de la Dolça Mel, que porto amor. El vestit del sardanet estava bé. Bueno, i de la Dolça. A més d'anells. Sí? Sí. I als altres que us ha agradat més el casament? A mi que tots ens vinguessis a veure i que ens hagin fet un passadís i que ens acompanyés la divertida amb els anells i ha sigut tot molt xulo. Bueno, jo en tinc un al mitjà que fa sardanes i ell el divendres ja ho esperava. Ell només es llevava i ja em deia «Mama, avui faig sardanes». I bueno, això és el que et crida l'atenció, no? Que una dansa que entre els nens s'estigui perdent, doncs amb ells els hi hagi creat tanta il·lusió. A part també agrair la Rosa perquè
Nosaltres un dia ens vam estar tot un dia explicant-li històries nostres i ella d'això ha fet uns resums i cada dia ens anava explicant contes nostres i nosaltres anàvem fent com mímica perquè es divertissin. I després, a part, ens donaven sucs o xocolata i... La Rosa s'ho ha currat molt. M'explicava que cada dia els hi feia un conte diferent, aquest conte tenia algun d'ells de protagonistes i era tot com una mena de joc. I llavors això els ha enganxat molt. No? Moltes gràcies, papi. I jo l'he ficat per Sortim tots, perquè la Núria no hi és. Canvi, molt bé. Dreta, esquerra, dreta, canvi. A veure que ho senti. Dreta, esquerra, canvi. A veure, crideu. dreta, esquerra, dreta. Canvi, esquerra, dreta. El tanto que s'està acabant, eh? Què heu de fer quan es Dreta, canvi? esquerra, dreta, esquerra, Dreta, esquerra, canvi. Ara parem. I... Molt bé.